Atletisme, música, premis, obsequis i diversió. Molta diversió. No és fàcil resumir la Challenge de Cross del CEP, però està clar que els milers de nens, nenes i joves que hi participen cada temporada venen a gaudir de l'esport com si fos una festa. El passat diumenge, el complex de la Mar Vella va acollir la jornada de cloenda de la Challenge d'enguany. Una jornada que, precisament, es va convertir en una gran festa. La cursa Summit. En aquesta ocasió, el circuit no estava orientat exclusivament a esportistes en edat escolar. També podien córrer els adults. Una cursa, per tant, per a petits i grans que començava dins la pista d'atletisme i donava la volta al complex de la Mar Vella. Paral·lelament, se celebraven activitats de tota mena. Badminton, Nordic Walk, rutines de zumba, inflables i un circuit d'obstacles, entre moltes altres activitats de caràcter lúdic. Yo ya he ido a cuatro otras carreras y esta me ha gustado mucho porque no solo había como la parte de la carrera, pero sino que hay todo esto. He participado en cuatro, pero esta ha sido muy chula porque lo hemos hecho en familia. Y hay muchas actividades después, son como vueltas en un estadio como olímpico, muy chula. Que m'agrada córrer i per aprendre atletisme. Doncs que és molt xulo perquè pots aprendre a fer resistència i córrer molts metres. Un cop finalitzades les curses, el CEP va procedir a l'entrega de premis als primers i primeres classificats de cada categoria de la Challenge 2018-2019, una edició d'allò més divertida que ha reunit un total de 8 curses escolars. El 15è cross de Sant Martí, que es va celebrar a la Mar Vella. El 12è cross de Sants Montjuïc, al Parc Font de Montjuïc. El 16è cross de les Corts, al Parc de la Maternitat. El 10è cross de l'Eixample, al Parc de Joan Miró. El 13è cross de Ciutat Vella, al Parc de la Ciutadella. El 12è cross de Nou Barris, al Parc Central de Nou Barris. El 10è cross de Sant Andreu, al Parc de la Llera del riu Besòs, i aquesta nova edició de la cursa Summit, celebrada al complex de la Mar Vella. Una celebració que acomiada la Challenge, però posa sobre l'horitzó l'edició de la temporada que ve. Nens, nenes, joves i famílies que feu possible la Challenge del CEP. Moltes gràcies per participar i fins la pròxima!